Fa molt temps que el PSC de Pals adverteix de la necessitat d'actuar a la zona que havia ocupat Ràdio Liberty. A la preocupació per l'estat de les edificacions i per la seva perillositat, ja que no hi ha possibilitat de vigilància i a més és molt fàcil entrar-hi, s'hi suma també el reconèixer tot aquest indret com un espai d'oportunitat. A hores d'ara el més urgent és enderrocar els edificis i repensar l'espai des de la tranquil·litat de tenir-ho tot, almenys endreçat. Tenim un espai a tocar del mar, en connexió amb el Parc Natural del Baix Ter, on seria possible fer actuacions de tipus ambiental i patrimonial que posessin en valor les característiques de la zona. No oblidem que en aquests terrenys també hi ha restes arqueològiques i que abans de fer qualsevol altra cosa hem de tenir clar de què estem parlant. En tot cas, és possible fer una actuació sostenible que preservi l'atractiu turístic, el medi ambient i el patrimoni. Marisol, doncs caminant a poc amb aquestes vistes tan magnífiques, a més amb aquest dia que ens ha sortit avui amb l'Òscar, hem arribat aquí fins a les antigues instal·lacions de Ràdio Liberty. El que veiem concretament són els antics tallers, ens deies, i si ens pots explicar una miqueta des del grup municipal socialista Pals, quina és la idea que teniu tant de l'espai sobre possibles usos de futur que podria tenir com a projecte important per al vostre municipi. Doncs nosaltres des del grup, tant del grup nostre, el PSC, com a la plataforma, que existeix una plataforma que es diu Salvem Ràdio Liberty, som del parer que sobretot ha de ser la protecció medioambiental, o sigui, total, de fet ja som dintre del parc natural, o sigui, respectar la flora, la fauna, i després poder-hi fer quelcom de nivell cultural, o sigui, tipus cultural, i patrimonial, ja que existeixen unes excavacions, unes runes que considerem, i pels informes que tenim, que són de molta importància, més de la que actualment es veu, que s'haurien de fer més excavacions per poder-ho acotar i donar-li la rellevància que té. Per tant, per vosaltres és fonamental que aquesta zona protegida, sigui quin sigui l'ús, quins siguin els projectes que s'hi facin, es preservi de totes, clar, aquest entorn natural i no hi pugui haver-hi... Sí, per sort estem dintre del parc natural i creiem que les administracions són les que s'han d'involucrar totes tres, l'Estat, la Generalitat i l'Ajuntament, per intentar de fer que això sigui un focus d'importància per lo que és el municipi de Pals. Aquí a la Sauleda hem vist tot el que es pot fer en un barri quan hi ha la voluntat política suficient com per posar-s'hi, també els recursos. Nosaltres reclamem una tornada a aquesta voluntat de millora mitjançant la recuperació de la llei de barris, un instrument que van utilitzar els presidents Maragall i Montilla per aconseguir una transformació profunda de les ciutats i una millora substancial dels barris que ho necessitaven. Va haver-hi 7 convocatòries de la llei de barris. Això va suposar més de 140 projectes i una inversió de més de 1.300 milions d'euros totals entre la Generalitat i els ajuntaments. L'arribada dels governs hereus de Convergència va suposar el final d'aquests projectes. Molts barris van començar a deteriorar-se i els seus veïns han perdut qualitat de vida en els darrers anys. Nosaltres volem recuperar la llei de barris perquè permetia actuar políticament a l'hora de crear oportunitats d'ocupació, transformar espais urbans, mantenir l'espai públic com a espai cívic i fer tot això amb l'eix social com a part central. Juli, doncs hem vingut aquí fins al barri de la Sauleda, que ens volies ensenyar tota l'obra que es va fer, no?, des del govern municipal quan era socialista, amb tu al capdavant, també amb la llei de barris del tripartit. I bé, explica'ns una miqueta, no?, doncs tot això i quin futur creus que li espera la llei de barris. Bé, aquesta és una mostra més que les administracions, quan volen col·laborar, doncs surten els seus fruits. Aquest era un barri que estava bastant deixat, bastant degradat, i fruit de la segona convocatòria del Pla de Barris va aconseguir que l'Ajuntament invertís 4 milions d'euros en global i la Generalitat també la resta, l'altra meitat. Aquí va aconseguir arreglar tots els edificis, inclús es va descartar posar ascensors perquè no van posar d'acord. Va implicar fer tots aquests edificis rehabilitats, va fer un centre cívic nou, aquest parc darrere, que és un parc impressionant, dels més grans que hi ha a Palafrugell també. És una mostra que d'alguna manera, quan hi ha aquest tipus de barris així, que són barris molt antics, a més molt poblats, val la pena invertir. Jo crec que ara caldria treballar amb una tercera convocatòria, crec que el govern, que confio que sigui un govern socialista, treballa amb una tercera convocatòria perquè hi ha barris, en aquest cas a Palafrugell, hi ha barris, el que s'anomenen els barris Sant Martí, Fils Sant Martí,
que és just on hi ha la policia i els Mossos, i caldria tornar a fer una altra convocatòria perquè és el barri que ens queda en aquest moment més degradat i més despenjat del municipi. Estem a Begur, poble de gran atractiu turístic, però on trobem, a l'alta cara de la moneda, que l'habitatge té uns preus prohibitius per al jovent. Un col·lectiu castigat especialment per la precarietat laboral i els sous baixos, però és que a més, en els pobles de la Costa Brava, la situació és encara més complicada per l'estacionalització de la feina. Hola, bon dia. Què tal? Com esteu? Bueno, gràcies per esperar-me aquí. Vinc de Palafrugell, però volia comentar amb vosaltres una miqueta aquesta problemàtica. M'heu dit una dada que a mi m'ha sorprès molt, que des de l'any 2008 Begur va perdent a poc població, i vosaltres identifiqueu bastant que també és una manca de promoció d'habitatge assequible per les persones que vulguin iniciar el seu projecte vital, la gent jove, sobretot al vostre municipi. Exacte. Precisament per això t'hem portat aquí, perquè aquesta és la promoció de vivendes que va fer el darrer govern socialista aquí a la població. I volem reprendre aquesta tradició per tornar a promoure vivenda. Els joves tenen diversos problemes. Un d'ells és que l'ensenyament aquí arriba fins a primària. A secundària marxen a Palafrugell. A més, hi ha poques opcions de feina que no sigui el turisme estacional. I per últim no hi ha accés a la vivenda en condicions adequades per la gent jove. Per això volem endegar polítiques en aquest sentit. Per una banda, promoció econòmica, que vagi més enllà del turisme, generi oportunitats d'ocupació, i per altra banda també política de vivenda. Aquí a Begur hi ha pocs terrenys dedicats a vivendes de protecció oficial, perquè tots els joves poguessin tenir accés a una vivenda digna i barata. El problema també és el tema dels instituts. El jovent, quan compleix els 12 anys, ja han d'anar al municipi de Palafrugell. Hem sol·licitat diverses vegades poder tenir un institut i sempre ens s'ha denegat. Home, està clar, jo crec que per la Generalitat salut i educació han estat una prioritat en aquests últims 10 anys, jo m'atreviria a dir. Els joves necessiten, doncs, molt de suport i també un pla d'habitatge. Necessiten llocs assequibles per viure-hi i per això calen ajuts retornables, noves modalitats d'habitatge, lloguers socials. La Generalitat ha de tornar a prendre la iniciativa en matèria d'habitatge i garantir-lo per a tothom.